hola, companys i companyes. Avui tenim uns invitats molt especials al racó Albert. Després d'un cap de setmana de molta feina, ara ens han concedit una entrevista. Vinga, endavant. Hola, Panellet. Hola, Castanya. Uf, porto una ressaca del 10. Vaig ben masegada. L'altre dia anava amb cotxe i conduïa amb un excés de moscatell i em vaig fotre una castanya. Ui, la Setmana Santa. Que divertit, però quina feinada. Jo vaig a pinyó fixa. La meva família ho celebrem molt. Com que la majoria som de Viladrau i estem fartes d'aigua, anem totes ben torrades. Jo he tingut convidats. Ha vingut el meu cosí, el del Vallès. Del Vallès? I quin lloc del Vallès? Doncs de l'Ametlla. I aquell d'allà qui és? Ui, aquell és el més llest de la família. És el que té més coco de tots. I què? Com va la teva dona? Fatal, estic trist. Em fa el salt amb un moniato. Jo és que estic desesperat. És que no sé què fer. Faré un disbarat. És que un dia d'aquests faré un disbarat. El que has de fer és oblidar-la. Tu no et mereixes una dona com aquesta. Tu oblida-la i sigues feliç. Sí, per tu és molt fàcil de dir-ho. Passi-ho bé.